De l'època medieval trobem verdaderes joies al Raval i una d'elles és on estem ara, que és aquest claustre, que és el claustre de Sant Pau del Camp, un claustre datat del segle XIII. Aquest claustre és excepcional per molts detalls. Un d'ells és la forma arquitectònica. És tan important i tan innovador que fins i tot en Picasso, l'artista, a principis dels anys 20, hi venia aquí. Hi venia a fixar-se amb els capitells, a agafar idees, referències, i se sap que una d'aquestes referències tan importants va ser un d'aquests capitells que va utilitzar la imatge per pintar el seu famós quadre, el 1907, Les senyorites d'Avignon. Aquesta zona que us volia explicar al Guixot, que és antiquíssim, 140 anys, aquí ja porten 29 anys com a Guixot. El 1977 hi va haver-hi un cafè-bar que es deia La Sal. Aquest cafè-bar hi venien dones per parlar de la difícil situació d'aquella època. Reunions, tallers, xerrades... De fet, se sap que hi va el feminista i havia vingut la Frederica Montseny, la primera parlamentària a Espanya, després va ser ministra de Sanitat, quan va tornar a l'exili després del franquisme, el 1977. Una de les primeres xerrades les va fer aquí. Just darrere meu tenim la capella de Sant Llàtzer, que al segle XII formava part de l'Hospital de Massell o Hospital de Leprosos. Això era un hospital de leprosos. Hi ha un punt on hi ha un rectangle de pedra tapat amb uns foradets. Aquests foradets són on hi havia una reixa. Això es feia perquè els leprosos poguessin escoltar la missa però no es barregessin amb la gent que hi havia a sota. A la postguerra i al segle XX hi van haver-hi fins a 500 vaqueries a Barcelona. Als anys 50, amb la llet envasada, això es va acabar. Però encara queden algunes vaqueries que es poden veure als cartells a Barcelona i al Raval, específicament. Aquesta que teníem darrere és una de les últimes vaqueries que hi ha a Barcelona, de les que queda només el cartell. Els edificis de Barcelona estan ple d'inscripcions on molts cops la gent explicava quines eren les seves preocupacions, quin era el moment històric que estaven patint. En una de les entrades a l'Hospital de la Santa Creu hi trobem unes inscripcions que molt possiblement, pel tipus de lletres, són del segle XVII. Com per exemple, una que posa Fuérese luego liberos, que per aquest nom es refereix al conde duque d'Olivares, el valido de Felip IV, i una altra inscripció, a la part de dalt, que posa el fuego que s'apaga. Pot referir-se també a un incendi que va haver-hi aquí a l'Hospital de la Santa Creu el 1638. Hi ha més inscripcions, hi ha per exemple una serp, que la serp és el símbol del déu Esculapi, el símbol de la medicina, com tenir la Reial Acadèmia de Medicina aquí, antigament el Col·legi de Cirurgia.